Hola, sóc el Toni Balcells d'Anafent. El proper 10 de juny estarem presentant alguns temes del nostre darrer treball, Les Fades, dins del primer Festival Galàctic de Cançó d'Autor i Poesia al Museu de la Pell d'Igualada. Us convidem a venir. Si us ve de gust, allà ens veiem. Sort! Avui he tornat a veure aquell cel que t'espera. No he dubtat en deixar gronxar-se els meus ulls, produint així una imatge teva penjada del blau. Estaves asseguda al llindar de l'infinit, emmascarada darrere d'un núvol discret, comprant-li somriures al vent i regalant petons als ocells. Jo he quedat tan encisat de tu que he venut la meva mirada al diable del temps. Ell em deia que mai has tingut preu. Ho sé, o potser ho sabia. Ens veiem dissabte dia 10 de juny al Museu de la Pell d'Igualada, a l'Auditori del Museu de la Pell, perquè farem el primer festival galàctic de cançó d'autor i de poesia, ja veieu. Jo hi participaré i ens trobem allà, d'acord? Vinga, gràcies. Hola, sóc el Roger Margarit i el dia 10 de juny seré al Festival Galàctic d'Igualada. Us hi espero. Hola, què tal? Com esteu? Mira que em fa molta il·lusió dir-vos que participaré al primer Festival Galàctic de Cançó d'Autor i Poesia. Conjuntament compartiré escenari amb un altre cantautor, jo soc poeta, i hi haurà molts més músics i poetes compartint la seva música i la seva poesia en el primer Festival Galàctic de Cançó d'Autor i Poesia. Això serà el dia 10 de juny a l'Auditori del Museu de la Pell d'Igualada. Ha organitzat tota aquesta història l'Associació Cultural Galàxia i estem molt contents de formar-ne part i esperem que ompliu l'auditori amb les vostres ganes de descobrir noves propostes, tant musicals com poètiques. Visca la cultura, visca la poesia i visca la música. Gràcies. Hola, voldria ser breu, però també voldria cantar. Parla'm i digue'm tot allò que sents callat. Parla'm i afina'm sotrac i veritat. Bé, la veritat és que estem contents de celebració perquè l'Associació Cultural Galàxia, conjuntament amb l'Ajuntament d'Igualada, organitzen el primer Festival Galàxia. I bé, jo, que soc en Raül Benítez, hi seré amb els meus amics Toni Romero i Carles Tetger, i teixint també, entre poesies i músiques i coses vàries, Jaume Piquet i altres artistes presents en aquesta supergala poètica musical. Això serà el proper 10 de juny a les 7 de la tarda i a l'Auditori del Museu de la Pell d'Igualada. I em sembla que ho dic bé. I sou convidades i convidats. No hi falteu. Jaume Piquet i us vull convidar al Festival Galàctic de la Cançó d'Autor i Poesia que celebra a Igualada. És el dissabte 10 de juny a les 19 hores a l'Auditori Museu de Pell d'Igualada. Serà una festa de la poesia i de la cançó. Ens agradarà. Soc Roger Sobirana i estaré al primer Festival Galàctic de Música d'autor i poesia que es celebrarà el proper 10 de juny a les 7 de la tarda al Museu de la Pell d'Igualada. Us hi espero a tots i allà ens trobem. Ep, com esteu? Soc l'Oriol Barri i us animo a tots i a totes a venir el proper 10 de juny al primer Festival Galàctic de Cançó d'Autor i Poesia. Què vol dir això? Que farem una mescla entre uns quants poetes i uns quants cantautors que estarem junts a l'escenari i compartirem històries, així que serà una cosa molt bonica. Per tant, us animo a tots amb els ulls tancats d'aquest sol que no puc veure-hi gaire bé. Us animo a tots a venir el proper 10 de juny
a Igualada. Així que us espero allà perquè ens ho passarem tela. Serà molt bonic i serà una cosa d'aquelles polidetes. Així que fins al 10 de juny a Igualada. Adéu. Hola amics, us convido al primer Festival Galàctic. Aplegarà un bon grapat de cantautors i poetes i es celebrarà en un lloc preciós, emblemàtic. Serà al Museu de la Pell d'Igualada. Això serà el 10 de juny i bé, esteu tots convidats. Entre tots farem una gran festa. Vinga! Hola. Bé, doncs tots aquests músics i poetes que heu pogut escoltar són els que podreu gaudir el 10 de juny la seva música i la seva poesia a l'Auditori del Museu de la Pell d'Igualada a les 7 de la tarda. Us hi esperem. Organitza l'Associació Cultural Galàxia amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Igualada, el Museu de la Pell i surtdecasacentre.cat. Res, us espero. Vull molt públic que vingui a animar aquests músics i aquests poetes que venen a col·laborar amb l'associació. Us hi esperem. Moltes gràcies. Visca la poesia i la música a les nostres vides.